tenerle temor al silencio. Si lo ni que voy a compartir, detalle pelo que te morí. Con negarme a entregar que el misaje, si trinque el mal hábito y vi, las cosas que me fan embudir. Escuda d'estímuls contraris fan tremolar els sentits. Ferit incrementa les ganes per raptar-te amb delicadesa com una sobrisa d'estil. Desespera saciar-me les mai amb els llavis que n'arrossega la violència. Anote que estàs lluny de mi. Tornaré evocant l'esperit que m'aporta a ser constant com una rosa que rebrota cada abril. Mosai de versos d'escriure per rebuides l'expressió que tracta d'interferir. La necessitat de viure tot per decorar els matins i rendir-nos al desig. Pensar teories contínues, volat que al creuar les mirades, al forçar-me del cens. Citar la paraula adequada i així al brindar de matí, dormir més que veus més en mi. I quan ens preguem el cos, és que la veia vull. Recordar que no existia res que per afrontar el camí que pujo marca dentro. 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 Bueno, sóc Andreu Valor, un cantautor de Cocentaina. Ja fa molts anys que em dedico a fer cançons, més que res perquè tinc un desig de poder canviar la realitat, però no aspirar a res més lluny que la meva vida, no? Vull dir, el propòsit de millorar com a persona, intentar fer que les cançons servisquen com a, possiblement com a teràpia, no? I poder-les compartir d'alguna manera per aquelles persones que es senten vinculades un poc en el missatge que intentes donar, no? Actualment estic presentant el tercer treball, Malgrat la pluja. Penso que és un treball molt més madur que els anteriors, encara que no varia en el tema de la preocupació de les temàtiques de cada cançó. Sí que és cert que la part melòdica, la part estructural de lletres intenta haver pegat un pas respecte als anteriors, perquè entenc, almenys això m'ha donat el pas del temps com a maduresa, que la lletra i la música han d'anar en aquest sentit que jo vull donar-li agafats de la mà, no? I el mateix tipus d'importància, encara que em considerava més música, ara li dona possiblement molta més prioritat al missatge i com dir-ho que a la música en si, no? Però ha d'haver un equilibri en aquestes coses. Estem presentant Malgrat la pluja i enguany hem tingut la possibilitat de fer una gira en banda en un format gran de 6-7 músics, en moltes col·laboracions arreu del País Valencià, també hem pujat al Principat en moltes ocasions, no?
i era una manera d'aproximar-nos a la gent, demostrant també que a banda del missatge i aquest intimisme que la cançó d'autor està una miqueta dotat, doncs ens agrada també doncs aportar parts rítmiques i eufòriques, no?, mitjançant un format gran, no? Per tant, anar en bateries, baix, elèctrics, li dona un altre caràcter que és el que ens agradava intentar proposar, i pense que han sigut concerts molt emotius, almenys personalment, i en la vista de la resposta de la gent també, evidentment, molt satisfets, no? I lamentablement tot comença, però tot també té un final, i hem proposat, no, que el final de la gira fora en Alcoi, perquè bueno, va vindre un poc així donat, i també ens venia molt bé per intentar fer un xicotet homenatge i humil a Ovidi Montllor, que enguany se'n celebra en el 20 aniversari de que es va marxar de vacances, no? I aleshores farem alguna referència i alguna versió d'ell en l'actuació que farem el dissabte a la placeta del Fossar, un lloc on l'Ajuntament ens ha brindat la possibilitat de recuperar els paratges agradables, no?, de la ciutat, i com el dic, doncs serà el nostre desig és una miqueta aproximar-nos a la gent del Coc, que ja fa 2 o 3 anys que no pujàvem a tocar, no?, i fer-ho en un format en el que després d'haver fet aquests 15-16 concerts, doncs arribem en una consolidació que a tot grup li agrada aconseguir, i pense que pot ser un concert molt agradable, no? Els projectes que actualment tinc un poc en ment, un d'ells era fer 4 cançons referenciades a l'Ovidi. M'agradaria en setembre o octubre tindre la possibilitat de traure un EP d'aquest que antigament solia compartir-se, no? Que sense ser molt original havíem batejat com Tu eres, el cantant, l'artista, però en compte de Payaso, que era algo que seria referenciant, el poeta, que és una vessant que la gent no acaba de conèixer molt, i hem musicat un poema de l'Ovidi, per tant era una manera de donar-nos també aquest xicotet homenatge particular que volíem, no? Després, personalment, també estic clavant en el desig de poder realitzar un 4 treball, però clar, aquestes coses tenen un poc el seu temps, no? I no sé com esdevindrà l'assunt i en quin temps aconseguirem fer-ho, però la veritat és que tenim moltíssimes ganes d'aportar coses noves, no? I de veure que si hem donat aquest passet d'evolució que anem buscant, no? I per últim puc contar-te coses respecte al moment que estem vivint a nivell social. A nosaltres ens encanta i necessitem d'alguna manera que les cançons transcendeixin d'alguna manera molt més potents que no simplement pura distracció. Intentem fer un missatge compromès, sobretot en la humanitat i en la dignificació de la mateixa, no? Clar, a mi no sé si se'm nota, jo estic molt content, almenys per tindre la possibilitat d'un canvi, no? No vull vincular aquestes coses a que per ser d'un entorn o d'un altre intentes que les coses vagin cap a tu, vas mirant, no? Simplement busques que la societat tinga un equilibri que dignifiqui una miqueta els nostres dies, no? Per tant, aquesta possibilitat de canvi que anem buscant, esperem, perquè també exigirem a la gent que ha entrat en el govern, que tinguin, no?, la decència de realment pensar en les persones, no? de recuperar una manera de governar per al poble, i que evidentment doncs es cuide la llengua, es cuide la cultura, es cuiden col·lectius com la llei de dependència, o al final haver una possibilitat de tolerància i de respecte entre uns i altres, inevitablement i evidentment sense tindre que mirar el color polític al que tu el sents un poc més afí, però que evidentment reflote d'alguna manera el compromís econòmic, no?, però que esdevinga en un àmbit social que ens aporte a viure una miqueta més feliços, no? Al final és un resum de conforme soc jo i de com aporte aquesta visió de la vida en les cançons.